Per què decidis fer voluntariat a l'estranger? Perquè ja molts anys havia estat voluntari aquí, a diferents associacions, i volia experimentar com era ajudar a un altre país. Vaig començar primer a Santo Domingo, tot un Nadal, les meves festes, i me va enganxar molt i després vaig tenir l'oportunitat d'anar a Perú, on vaig anar 6 anys, Perú, i dins Perú, diferents ciutats, sobretot a una, Arequipa, però després agafàvem el camió i anaven a la serra, que necessitaven aliments i roba, i pujaven a 4.000 metres d'altura, i una experiència més. Quant de temps hi vas estar? El primer any més i una setmana, en el 2004, i després els altres anys només podíem anar un mes perquè jo tenia més vacances per semestre, però els altres grups de voluntaris només podíem estar un mes, i estàvem de 15 de juliol al 15 d'agost o tot agost, depèn. Quina va ser la teva tasca allà? El primer any a Santo Domingo vaig anar com a formador de monitors, perquè gent d'allà estigui dins del carrer i a fer activitats i jocs com si fos un club d'esplai. El primer any a Perú vaig estar més com a mestre d'educació física i donava classes de matí a una escola, sobre baixa feia cursos a professors i a pares també. I a partir del segon any a Perú ja estava més per formar professors també i coordinar més grups de voluntaris que hi anaven i fer activitats a les cases de nines, que allà són cases d'acollida de nines que no tenen pares o els pares no poden cuidar-les, i fem activitats sobre baixa i cap de setmana. Què te'n vas endur d'aquella experiència? I una escala de valors molt important, un enriquiment personal, més de lo que jo pogués donar allà, d'això de compartir, de donar sense voler rebre res a canvi, de valorar el que tenim aquí, valorar com persones que en tenen la meitat de la meitat encara són feliços i sobreviuen i no passa res. Molt d'amics, molt de companys, molt de gent coneguda, que ara per sort encara gràcies a nens d'allà que ja són pares i mares, per Facebook encara xerram i tenim contacte, poder apadrinar una nina que jo vaig ser el seu padrino i ja que vaig a la universitat, li vaig pagar la carrera universitària i ja té una feina, o sigui, d'això ja m'he pogut demanar. Animaries a la gent a fer-ho? Animaria gent a fer-ho? Sí, sempre s'hauria de fer un voluntariat, però sempre que realment t'ajudi, perquè n'hi ha gent que va més per ajudar-se a si mateix que no per ajudar-se a l'altre dia. És que estic passant un moment dolent de la meva vida, necessito, que mira com que m'estimen i tal. Això no és voluntariat. Voluntariat va ser allà per ajudar, no per ajudar-te tu mateix. I primer que comencin per aquí, per gent del barri, un casal de joves, una comunitat de veïnats, un club d'esplai, això és voluntariat. I després ja que peguin el vot a un altre país. Perquè ara està molt de moda, molts antics alumnes meus que van sentir que hi vaig anar a Perú i han volgut anar, però m'hi van 2 setmanes, 3 setmanes, sense un projecte clar, simplement vaig allà, faig alguna cosa, i això no és un voluntariat, això ja és més per dir he estat a Perú, he estat a l'Índia, he estat a Àfrica, i en un parell de dies, setmanes, no te donen temps realment de fer alguna cosa important. Estàs allà, nens estaran contents i que ajudaràs a alguna cosa, que és millor això que no res, però realment guanyaríem més donant-te tot bé que ha costat el viatge i ho donaries allà que no s'ajuda que millor puguis donar. Nosaltres anàvem ja cada any fent feina durant tot l'any i quan anàvem allà concretàvem la feina en un mes i així tot no me'l bastava. O sigui que la gent ho té molt de moda això de voluntari, me'n vaig de viatges de Sant Mont i he ajudat i tal. Bueno, n'hi ha gent que necessita un any tot i encara no fa tota la feina que pot. Doncs ja està. Moltes gràcies. ¿A qué país vas a anar? Pues fui a Guatemala y además fui a Guatemala con una compañera de aquí y que es muy amiga mía, que se llama Cristina, y fuimos a Guatemala pues porque nos habían recomendado que allí había mucho trabajo que hacer, en muchos aspectos, sobre todo a nivel educativo, y creímos que allí podríamos hacer una pequeña labor aunque fuera a nivel educativo. ¿Cuánto tiempo vas a estar? Pues mira, estuvimos un mes. Lo que pasa es que entre semana, de lunes a viernes, si no voy equivocada, o de lunes a jueves, ahora no recuerdo muy bien,
era cuando hacíamos los proyectos que llevábamos pensados y la formación que hacíamos. Y luego, de jueves o viernes, no recuerdo, al siguiente lunes, pues teníamos la gran suerte de visitar un poco un montón de comunidades, de regiones, y la verdad que fue un viaje muy completo. Quina va ser la teva tasca allà? Pues mira, Cristina y yo, a través del sindicato, digamos que nos fuimos a hablar con el sindicato y nos dijo un poco las carencias o las necesidades de Guatemala. Y a partir de ahí, pues pensamos un poco los talleres que queríamos hacer. Y una de las carencias es todo el tema de la educación emocional, ¿vale? Entonces lo que hicimos son talleres de educación emocional. Luego también formamos a mujeres indígenas, que las mujeres indígenas es un 65% de la población de allí, aunque parezca mentira, hay mucha población indígena que viene del pueblo maya, que tiene muy poca cultura, que están la mayoría de mujeres analfabetas, y entonces pues hicimos todo esto que te estoy diciendo. También hicimos un taller de masaje, porque allí las mujeres no sabían ni qué era tocarse entre unas personas y otras, y estaban como alucinadas. Y bueno, la verdad es que nos encantó. Todos los talleres que hicimos fueron muy chulos. ¿Animaries a la gent a fer-ho? Bueno, sí, por supuesto que animaría a todo el mundo a hacerlo. Lo primero es porque es una experiencia, como he dicho antes, inolvidable, todo totalmente diferente, y te enseña sobre todo a valorar mucho lo que tienes en el día a día, las pequeñas cosas que nos parecen insignificantes, realmente son muy significantes. Y te das cuenta, claro, al verlo por la tele o al leerlo no es lo mismo, o al verlo en un vídeo, que si lo vives allí, si vas directamente, porque yo por mucho que os cuente, no tiene nada que ver con la realidad. A mí también me habían contado experiencias, pero cuando una persona lo vive propiamente desde su interior y desde su vivencia, es que ya os digo, no se puede explicar, ¿no? Y te llevas mucho dentro, mucho a nivel emocional y mucho a nivel de todo, de que ganas mucho yendo como experiencia. Què te'n vas dur d'aquella experiència? Bueno, en general me llevo todo, no sé qué explicar en concreto porque hay tantas cosas y todo es tan diferente que al ser una novedad tan fuerte, yo me lo llevo todo, sobre todo el agradecimiento de las personas, ¿no? Eran muy agradecidas. Por cualquier pequeña cosa que hiciéramos, nosotras allí, era como todo un mundo para ellos. Y bueno, pues todo porque ya te digo, cultura diferente, costumbres diferentes, formas de ser diferentes, vestimentas diferentes. Luego también había mucha diversidad entre una comunidad y otra. Había comunidades más pobres que otras y se notaba muchísimo en todo. Y entonces, bueno, pues la verdad es que estamos muy contentas de haber hecho este viaje y es una experiencia inolvidable. Deja que este llanto desentierre nuestra fe, enterrada en la misma tierra que nos vio nacer. Ay, amor.